Aquest diumenge, 19 d'octubre, a Estat Català presentarem un nou llibre a Prats de Molló, a la Catalunya del Nord, un llibre que es diu Macià a Moscou, centenari, 1925-2025, internacionalització de la causa catalana. Un llibre que es distribuirà a totes les llibreries de l'àrea catalanoparlant, tant de Catalunya i la Catalunya del Nord com de les Illes Balears com del País Valencià. És un llibre que fa un relat, un recorregut de tot el que va ser aquest viatge de Francesc Macià i d'Encarner Ribalta a Moscou i el context que hi havia en aquella època i la internacionalització de la causa catalana. El llibre consta d'un pròleg fet pel conseller a l'exili Lluís Puig, un primer capítol amb una crònica del viatge a Moscou en aquella època, una documentació del viatge de Francesc Macià i d'Encarner Ribalta, amb cartes i informes de Francesc Macià als dirigents soviètics per arribar a uns acords, les actes de reunions celebrades a Moscou els dies 13, 14 i 15 de novembre de 1925, la carta de Francesc Macià a l'Andreu Nin i la carta als catalans d'Amèrica. També hi ha una altra part de contextualització de la internacionalització de la causa catalana des de l'exili d'Estat Català a París i els annexos amb algunes fotografies de l'Arxiu Nacional de Catalunya i un epíleg de George Carner, parent d'Encarner Ribalta, i la bibliografia i els arxius consultats. Pensem que és un llibre interessant. Fem la primera presentació a Prats de Molló, a la Catalunya del Nord, aquest diumenge, i després hi haurà un seguit de presentacions a diferents ciutats de Catalunya i de la Catalunya del Nord.